Hola, bon dia. El meu nom és Òscar Leonardo i sóc el cap de la unitat canina dels Mossos d'Esquadra. La unitat canina va ser creada el 1992 amb motiu de les Olimpíades de Barcelona i des de llavors ha anat creixent i evolucionant. La unitat està composada de 50 agents, amb un total de 65 gossos, i aquests estan distribuïts entre Girona, Tarragona, Lleida i Sabadell. En el cos tenim 3 especialitats: recerca de bitllets, armes i drogues, recerca d'explosius i recerca de persones vives o mortes. Aquests gossos són de l'especialitat de recerca d'explosius i són el Serguei, la Mali, el Duc, la Gazú i el Faruc. La RAN pertany a l'especialitat de recerca de drogues, bitllets i armes. En funció de la tasca a fer, utilitzem un o altre gos. En aquest cas, el Miqui o la Fosca serien exemples de recerca de persones. Els gossos ens ajuden molt en la nostra tasca policial i es crea un vincle molt fort entre el guia i el seu gos, tant que la unió va més enllà de la seva estricta carrera professional i comparteixen junts la seva vida.